Molt bé, bona tarda, benvingudes i benvinguts a la conferència d'avui, tots els que sou aquí i especialment vaja, també els que ens veuen en directe a través d'internet. Bé, la conferència d'avui, que és doncs, els catalans a la colonització de la Guinea Espanyola, parteix del llibre que han escrit els dos conferenciants d'avui, que és aquest, El petit imperi, que és justament això, els catalans a la colonització de la Guinea Espanyola. Jo he tingut ocasió de llegir-lo, el tenim a la biblioteca de l'Ateneu i val la pena estendre's detingudament amb el contingut del llibre. Avui l'Eduard Gargallo i en Jordi Sanz ens ho explicaran amb fonaments històrics. Bé, només dir-vos abans de començar que havíem anunciat que hi hauria una introducció a càrrec de la Rosa Maria Pujol, que tenia, vaja, havia fet una recerca sobre un parent seu a la Guinea Equatorial a finals del segle XIX, però que finalment no podia venir, ha tingut un contratemps, s'ha trencat un braç, vaja, i no ha pogut venir, però vaja, ens il·lustrava, pretenia il·lustrar amb fotografies això de finals del segle XIX com era la Guinea en aquell moment. El contingut de la conferència igualment el teníem previst amb els convidats d'avui. Bé, el vincle d'Espanya amb aquests territoris de la Guinea Equatorial data de finals del segle XVIII. De fet, el 1778-1779 es van signar els tractats del Pardo i el tractat de San Ildefonso, crec, ells ens ho aclariran bé, que el que feien era acabar amb els serrells de... els pactes que hi havia hagut entre Espanya i Portugal a l'hora de conformar les fronteres a Sud-amèrica, fins a on arribava el Brasil, l'Argentina, el Paraguai, hi va haver un reajustament de fronteres allà i això va comportar l'intercanvi de territoris. Espanya va concedir uns territoris a Portugal al sud de Brasil i Portugal va cedir a Espanya l'illa de Fernando Po, avui Bioko, i l'illa d'Annobón, que és una illa molt petita que està al sud del golf de Guinea, una illa, compteu que té 17 quilòmetres quadrats, és a dir, no és significativa, i l'altre territori important era el territori continental de Rio Muni, avui Mbimbi, crec que es diu. I bé, a partir d'aquest moment hi va haver una rellevant presència de catalans en aquests territoris. Va ser una presència bàsicament comercial, que es basava en especialment la producció de cacau, també de cafè i, sobretot a la part continental, de fustes tropicals. Amb l'arribada dels catalans va coincidir l'arribada dels claretians, que van ser l'orde que més representada va estar en aquests territoris, dedicada especialment a espanyolitzar, entre cometes, i cristianitzar una població que fins a aquell moment havia tingut influència anglosaxona, probablement pels vincles de Portugal amb els anglesos i per els vaixells anglesos que eren la potència del moment. Clar, amb tota l'arribada dels catalans, també clar, vam tenir l'ínclit Marquès de Comillas, que va establir la línia marítima entre la península i Santa Isabel, Fernando Po. Un altre destacat català que també va tenir ocasió de trepitjar aquests territoris va ser Fèlix Millet, ben conegut per els darrers anys,
ell va estar a la companyia agrària industrial de Fernando Po, Kaifer, que es deia, no? Companyia agrícola industrial de Fernando Po, Kaifer. I va estar uns anys, perquè la seva família i el seu pare ja havia tingut negocis allà, i com aquests, doncs, afortunadament n'hi va haver de millors, com va ser el cas d'en Jordi Sabater Pi, que va estar 30 anys visquent a Fernando Po i després al riu Muni, on va trobar el floquet de neu, que clar, aquí va establir un vincle important amb Barcelona. Aquest territori, més endavant, és a dir, durant el segle XX, va patir a l'època franco, clar, un despotisme per dos cantons, és a dir, per un cantó el propi de la colonització, el treball en aquests ingenis o a les empreses que hi havia allà no era un treball esclau, però era un treball dur, forçat, és a dir, propi d'un colonialisme bastant dur. I clar, aquesta gent va rebre doncs, l'impacte per un cantó del colonialisme i per altre cantó del franquisme. És a dir, que no van estar precisament en un estat òptim. I això, clar, va durar fins al 1968 amb la descolonització, que no va ser tampoc molt voluntària i volguda per l'Estat, sinó una mica forçada per les Nacions Unides dins el context internacional del moment. Una descolonització que es va donar o es va acabar signant entre el Francisco Macías, un personatge obscur, autoritari, que va ser el primer president després de la independència, i el Fraga Iribarne. Van ser els dos que van acabar signant la independència. A partir d'aquest moment, Espanya es va desvincular totalment. Els catalans que havien residit allà amb totes les seves empreses van tornar majoritàriament, i tant l'exèrcit com l'administració colonial ja des del primer moment els catalans no hi havien participat mai gaire, tant en el militarment com funcionarialment. No? Bé, per explicar-nos tot això amb més cura, avui tenim amb nosaltres, insisteixo, els dos autors del llibre El petit imperi, que són, per un cantó, en Jordi Sans, que començarà la seva exposició, i l'Eduard Gargallo. Ells són historiadors especialistes en la història d'Àfrica i que han fet un treball extens de recerca sobre la Guinea Equatorial o la Guinea Espanyola en el seu moment, que per molts de nosaltres ha estat un gran desconegut. Esperem que avui ens il·luminin una mica més. Jordi, sisplau, endavant. Molt bé. Bona tarda a totes i a tots i moltes gràcies per haver vingut. Els africanistes no estem acostumats a parlar davant d'audiències tan grans. Sí, normalment ens movem en cercles més reduïts i la veritat és que m'omple de joia no només venir a l'Ateneu per tot el que suposa aquesta institució dins la història de la ciutat i la història del país, sinó veure doncs, que el tema que us explicarem avui doncs, sembla que desperta interès. També agrair molt al Narcís Argemí per donar-los l'oportunitat. De fet, ell ja ha començat a fer quasi bé l'exposició. Hi ha hagut un moment que he pensat o ens dona la paraula o quasi bé no podrem aportar gran cosa més. Però ha mostrat una cosa molt important, que és que s'ha llegit el llibre. I li agraïm moltíssim. I també m'agradaria donar les gràcies, avui també estem aquí per la intersecció d'en Ferran Iniesta. El Ferran és el pare dels estudis africans a casa nostra, professor de l'Eduard, professor meu, i que... Bueno, tota la generació d'africanistes que ens hem dedicat amb major o menor èxit a estudiar la història de l'Àfrica, la gran oblidada, doncs en el fons també li devem moltes coses a ells. Mireu, ja fa temps que la història de Catalunya o la historiografia catalana
sap bastantes coses del pes que tenim els catalans en contextos colonials. Ja fa molts anys que es parla del paper dels americanos, del paper dels indianos, no? De tota aquesta gent que se'n va anar a Cuba i que després va tornar enriquida, que va facilitar la revolució industrial, la construcció de l'Eixample. Fins i tot també jo diria que en els darrers anys la historiografia catalana ha fet un esforç ingent i important per tractar un tema més pelut, que és la nostra participació com a catalans en el tràfic d'esclaus. Aquí obro un parèntesis, la revista Sapiens, que aquest mes fa 20 anys d'història, dedica un monogràfic sobre els negrers catalans, que us recomano a totes i a tots que el fullegeu, perquè, diguem-ho així, resumeix una mica l'estat de la qüestió del que s'ha pogut investigar en els últims anys. No? I aquí jo ressaltaria sobretot la figura d'historiadors i col·legues, tant de l'Eduard com meu, com són el Martín Rodrigo o el Gustau Nerín, que han posat llum a una història fosca, no? Que és la nostra participació també en el comerç atlàntic d'esclaus. Del que no se n'ha parlat tant és del paper dels catalans en la història de la colonització, sobretot al sud del Sàhara. I és veritat que Espanya, com sabeu totes i tots, a la conferència de Berlín segurament no va ser de les nacions que hi va tenir més importància, i en el posterior repartiment colonial Espanya es va quedar en pocs territoris, però això no treu que, sigui de justícia, sigui de rebut, també quan parlem de memòria històrica, posar sobre la taula el paper que els catalans vam jugar en la colonització de Guinea. En aquest cas, el llibre que ha presentat el Narcís i que l'Eduard i jo vam escriure ara fa poc més d'un any, si us hi fixeu, es diu el Petit Imperi, perquè Guinea no va ser un gran imperi, no ens enganyem. Guinea té la superfície aproximadament com la de Catalunya. Però això no treu que sigui un període de la nostra història que crec que cal posar sobre la taula, cal conèixer, i que nosaltres modestament, amb aquest llibre que us convidem algun dia a llegir o a fullejar, l'hem escrit des d'un punt de vista acadèmic, però també pensant en un públic que no està molt avesat a la història d'Àfrica, per tant, amb un to amè i que creiem que qualsevol persona se la pot llegir. Creiem que aquest llibre doncs, posa un granet de sorra en el coneixement també del nostre passat colonial a l'Àfrica. Mireu, jo quan a classe explico el colonialisme, l'imperialisme, com a període històric, com a forma d'explotació, sempre el presento com un tamboret que s'aguanta amb tres potes. No? El colonialisme va arribar a l'Àfrica de la mà de comerciants i terratinents, per tant, amb una pota estrictament econòmica, no? Buscar nous mercats, aconseguir matèries primeres, avui en parlarem, no? Cacau, cafè, fusta, ens deia el Narcís. Després una segona pota, que serà la pota, diguem-ho així, missional, el paper de l'Església cristiana, no? En aquest paraigües que també comentarem avui, que és la suposada missió civilitzadora. Sí, colonitzar és civilitzar, diran catalans i espanyols al llarg del segle XIX i XX, i després, evidentment, una pota més militar, política, administrativa. Doncs mireu, d'aquestes tres potes que té el colonialisme, en el cas de Guinea, els catalans vam tenir una importància preponderant en dos d'ells. Perquè, com explicarem avui, gran part dels empresaris, dels terratinents, dels comerciants que van arribar a Guinea a finals del segle XIX i principi del segle XX eren catalans, i la majoria, diguem-ho així, de missioners, en aquest cas clareteans, que van arribar a terme per dur a terme la missió civilitzadora, com si diguéssim, també ho era. Per tant, el que intentarem avui és explicar una mica tot aquest procés històric i una mica ressaltar els diferents vaivents de la història colonial a Guinea amb marcat accent català. La primera pregunta que ens hauríem de fer, i per situar-nos tots i totes, és entendre el com, el quan i el per què de l'arribada d'aquests catalans. I això ens obliga a retrocedir una mica i anar-nos a finals del segle XVIII. A finals del segle XVIII, l'Àfrica, i sobretot el que és la façana atlàntica, arriba al seu moment àlgid de comerç d'esclaus. Comerç atlàntic d'esclaus, és veritat que dura 350 anys, però el 80% del comerç d'esclaus es produeix entre el 1700 i el 1850. I en aquell moment, Espanya, sí, a finals del segle XIX, malgrat ha tingut un protagonisme cabdal durant els primers segles del tràfic d'esclaus, s'han vist una mica apartada. D'acord? Després de la Guerra de Successió, tot el comerç d'esclaus espanyol queda en mans del sistema asientos, que se'n diuen de grans llicències, en mans britàniques. Quan aquests asientos caduquen, Carles III i el seu comte, a Floridablanca, intenten guanyar protagonisme
diguem-ho així, en el Golf de Guinea, per veure si poden construir algun enclau espanyol, com tenen els portuguesos, com tenen els francesos, com tenen els holandesos, com tenen els britànics, per afavorir el trasllat d'esclaus, diguem-ho així, al Carib. Penseu que estem en un moment on l'economia sucrera de Cuba cada vegada va més, i encara anirà més quan s'independitzi Haití després de la Revolució Francesa, i per tant d'esclaus a Amèrica encara en queden. És en aquest context que es produeix aquest tractat que ens ha anunciat el Narcís, el tractat de San Ildefonso i el Pardo, el 1778, on amb l'excusa, diguem-ho així, de redefinir unes fronteres a l'Amèrica colonial, els espanyols prenen sobirania d'uns territoris que eren portuguesos. Quins eren aquests territoris? Els teniu aquí en el mapa. Bàsicament eren dues illetes, la illa de Bioko i la illa d'Anobon, una illa volcànica que es troba darrere São Tomé i Príncipe, i aquest acord també en principi donava drets de comerç preferencials en tota aquesta zona que veieu del Golf de Guinea. Per tant, l'origen de la sobirania espanyola del que acabarà sent Guinea Equatorial s'ha de relacionar estrictament amb tota l'etapa del comerç d'esclaus. Quin problema hi haurà? Doncs que aquest projecte esclavista de la monarquia il·lustrada de Carles III serà un projecte frustrat, que morirà. I morirà bàsicament pel context internacional. Després de la Revolució Francesa, després de les guerres napoleòniques, el comerç d'esclaus comença a ser prohibit per aquesta mena de croada interessada que faran els britànics. Com segurament sabeu, que el comerç d'esclaus sigui legal no vol dir que no hi hagi comerç d'esclaus. Iniciarem una etapa, que avui no pertoca parlar d'això, però que serà l'etapa del comerç il·legal d'esclaus. Sí, que n'hi hauran també molts i serà un negoci també com si haguéssim molt rentable. Però pel cas que ens ocupa, aquestes possessions, diguem-ho així, que nominalment ja formaven part d'Espanya, cauen absolutament en l'oblit. Sí, ens situem a principis del segle XIX, Espanya està en una crisi profunda, guerra del francès, monarquia de Ferran VII, etcètera, etcètera. I és en aquest context que qui aprofitarà per quedar-se en aquests territoris, ni que sigui momentàniament, seran els britànics. De fet, els britànics, a l'any 1926, agafen Fernando Po, sense comentar res als espanyols, i allà, de fet, hi pretendran ubicar el que ells anomenaran els tribunals mixtos. Tribunals que precisament han de jutjar les naus esclavistes que són preses per l'armada britànica. Els britànics tampoc s'hi acabaran quedant molt a l'illa. El que passa és que la presència, diguem-ho així, britànica, durant uns anys, sí que suposarà uns canvis molt importants al que serà la futura Guinea espanyola. La primera és la creació dels primers nuclis urbans europeus. En aquest cas, la ciutat de Clarence, que acabarà sent la ciutat de Santa Isabel, quan els espanyols realment prenguin posició del territori. I el que és més important és l'establiment d'una mena d'elit criolla formada bàsicament per gent que procedeix de Sierra Leone i que ha arribat amb els britànics a prendre sobirania de l'illa, o també esclaus alliberats, que en aquesta mena de croada que fan els britànics a tota la zona, quan agafen un vaixell, el jutgen a Fernando Po, el que fan és alliberar aquests esclaus. Tot aquest grup de gent, que serà importantíssim, acabarem anomenant-los els fernandinos, que no cal confondre'ls amb la població oriunda de l'illa, que són els bubis, que en general es van, diguem-ho així, mostrar poc amics del contacte amb els europeus. De fet, ells van ocupar les zones interiors de l'illa i aquesta gent, els fernandinos, aquesta elit criolla, va quedar molt més ocupant la zona de la costa. Aquests fernandinos no tindran res a veure amb els espanyols. De fet, parlaran més anglès que cap altra cosa, o parlaran un idioma propi, una mena de crioll, sí, que acabarà sent un idioma que avui en dia encara es parla a Guinea. Si tu vas a Guinea es parla el pidgin, que és una barreja de, diguem-ho així, llengües africanes amb lèxic britànic, etc etc. Però aquesta gent, quan marxin els britànics, diguem-ho així, quedaran com, entre cometes, els amos i senyors de l'illa. I de fet, Fernando Po durant molts anys era una cosa molt rara, perquè serà com una mena de república africana independent, governada per una elit africana occidentalitzada. Els veieu aquí, els senyors Barley Corn, els senyors Jones, nissagues familiars que avui en dia encara els trobes com si haguéssim a Guinea. I algú es preguntarà, bueno, i els catalans quan arribem aquí? Doncs els catalans no hi arribarem fins a finals del segle XIX. I per tant el que ens hauríem de preguntar ara és per què va arribar una primera remesa dels catalans a Guinea a finals del segle XIX. I la resposta
més que a Guinea, l'hem de buscar a Barcelona i l'hem de buscar a Catalunya. Mireu, a la segona meitat del segle XIX, en plena segona fase de la revolució industrial, hi ha un sector econòmic que revoluciona, més enllà del tèxtil, més enllà de la maquinària i més enllà del transport, que és el sector de la indústria xocolatera. La xocolata, que fins al moment era un producte consumit bàsicament per les classes aristocràtiques de la Barcelona, diguem-ho així, més burgesa, es democratitza a partir d'uns canvis que fan enginyers suïssos, enginyers holandesos, enginyers alemanys, segurament us sonarà un tal Lindt, un tal Nestlé, sí? Doncs el que permeten és que la xocolata deixa ser un producte begut, un producte només a l'abast de les classes més altes, per ser un autèntic producte de masses. S'aconsegueix la llet en pols, s'aconsegueix el cacau en pols, i el que és més important, a partir d'aquell moment la xocolata és un producte que es pot comerciar de manera sòlida. Per tant, és un producte que esdevindrà de masses, a més té un poder calòric increïble, té un poder adductiu increïble, és molt barat, i per tant, la producció de la xocolata augmenta, com si diguéssim, a tota Europa. I Barcelona, com a fàbrica d'Espanya, que és el segle XIX, també veu una progressiva, tot i que lenta, industrialització del sector de la xocolata. És aquell moment que apareixen fàbriques tan conegudes en l'imaginari català com els Ametller, el Juncosa o els Boix. Segurament tothom li sona la casa Ametller que tenim aquí al costat, al Passeig de Gràcia. Per tant, la indústria xocolatera necessitarà cada vegada més cacau. El cacau tradicionalment venia dels mercats americans, de Colòmbia, de la zona d'Equador, però a partir d'aquell moment comença també a ser un producte produït pels africans. Per exemple, l'imperi Ashanti, després de comerciar amb esclaus, al segle XIX, comença a veure que als europeus els interessa el cacau. O a les illes de São Tomé i Príncipe s'introdueix una important plantació de cacau. De tal manera que és en aquest context que trobarem que a Catalunya hi ha els primers capitals disposats a invertir en una aventura colonial. Per què? Perquè hi ha un producte estrella, que és el cacau, que realment capta l'atenció dels mercats europeus i, en aquest cas, catalans. És per això que a finals del segle XIX i principi del segle XX començaran a arribar els catalans a Guinea, bàsicament dedicats a activitats comercials i agrícoles lligades amb el cacau. I algú es preguntarà, però qui arriba a Guinea? Són grans famílies com les que van tornar de Cuba que després se'n van a Guinea? La resposta aquí és ambigua. I a nosaltres sempre ens agrada parlar de que a Guinea hi arriben dos tipus de colons o dos tipus de comerciants o dos tipus d'empresari. En primer lloc, empresaris, diguem-ho així, amb capitals importants. Diguem-ho així, empreses que formen part de la flor i la nata de la burgesia barcelonina. Us poso un exemple, els que teniu aquí. Sí, aquests són una família, sí, que es deien, us diré els noms perquè sempre em lio, Salvador de la Trinitat, Rius i Torres i Sebastià Torres. Sebastià Torres era un prohom de la burgesia catalana. De fet, aquí el teniu quan es va presentar amb la candidatura dels quatre presidents el 1901 a les eleccions municipals de Barcelona. Candidatura que, per cert, va ser la primera candidatura d'èxit de la Lliga Regionalista de Catalunya. I va ser aquella mena de sacsejada que vam tenir a principis del segle XX, on el sistema bipartidista de la restauració va començar a trontollar. Doncs ell i el seu germà van posar en funcionament una de les plantacions que seria de Ganes a Guinea i que portava per nom precisament la barcelonesa. I aquí teniu, i de fet la portada del llibre utilitzem una imatge molt semblant, els primers encarregats, sí, que van a Guinea a posar en funcionament aquesta plantació de cacau. Una altra família que potser us sona. A l'Hospitalet avui en dia tenim un parc preciós amb un palauet noucentista que es diu Can Boixeres. Us sona Can Boixeres? Doncs la família Boixeres també va ser una de les primeres que va establir plantacions a Guinea. Vale? Per tant, sí que és cert que trobem uns primers capitals catalans de certa envergadura que, davant de la facilitat que dona l'estat espanyol per adquirir terres, llicències, diguem-ho així, gratuïtes per adquirir territoris i territoris a l'illa de Fernando Poo, comencen a explotar el cacau.
Però aquest no és l'únic perfil, diguem-ho així, de català que arriba a Guinea. Al seu voltant hi arribaran tot un reguitzell de petits aventurers. Gent que, parlant en plata, amb una mà al davant i l'altra al darrere, diguem-ho així, proven sort amb el negoci del cacau. En aquest aspecte, destaquen sobretot el nucli de colons que vindran de Sant Feliu de Guíxols, al voltant d'aquest home, Joaquim Rodríguez Barrera, que acabarà sent un dels prohoms de la colònia. Joaquim Rodríguez Barrera també va posar en pràctica una de les primeres plantacions de l'illa de Fernando Poo, que curiosament, fixeu-vos-hi el nom, es deien Montserrat, en honor a la seva dona, i Montseny, perquè la seva dona era, no era de Sant Feliu de Guíxols, sinó que era de Sant Celoni. Vale? Al voltant de Rodríguez Barrera arribaran els Sandrós, arribaran els Potau, arribaran els Domènec, famílies amb pocs capitals, però que amb els anys aconseguiran, diguem-ho així, erigir grans empreses en el sector agrícola colonial. Però bé, aquests no seran els únics protagonistes. Abans, quan parlàvem d'aquell tamboret de tres potes, hem dit que el segon tamboret seran els missioners. I l'estat espanyol, que el 1858 havia enviat els primers missioners jesuïtes que no se'n van sortir, el 1883, diguem-ho així, que confiarà en la missió civilitzadora a una ordre religiosa estrictament catalana que se'n diuen els claretians, format per Sant Antoni Maria Claret, sí, a Vic l'any 1849. Doncs fixeu-vos-hi, aquí teniu els primers claretians que arriben a Guinea. Dels que hi arriben, tots menys un, eren catalans. La gran majoria de comarques de l'interior, com són Osona, La Garrotxa, Vic. De fet, alguns noms cèlebres, com el pare Joanola, com el primer bisbe que es va anomenar la colònia, Armengol Coll, tots ells eren catalans. El 1910, de claretians ja no n'hi hauran 13, n'hi hauran 200 o 250, però aproximadament la meitat també vindran de Catalunya. Per tant, si us hi fixeu, quan Espanya finalment pren possessió efectiva d'aquest territori, diguem-ho així, militarment, administrativament s'estableix, ens n'adonem que tant el poder missional com el poder empresarial d'explotació de les activitats agropecuàries, en aquell moment, bàsicament, el cacau, estan en mans catalanes. Això fa... Aquí teniu més imatges dels claretians. I aquesta seria la plantació que us deia de la barcelonesa, sí, posat per la família Rius i Torres. El que també és important que entenguem és que l'arribada dels catalans a Guinea serà un viatge d'anada i tornada. I què vull dir d'anada i tornada? Abans ho ha dit en Narcís. Qui monopolitzarà els contactes comercials entre la península i Guinea serà la companyia transatlàntica del marquès de Comelles. La gran majoria de vapors que anaven a Guinea sortien de Barcelona. Per tant, ens ha de quedar clar que no només arriben, diguem-ho així, empresaris catalans a Guinea, no només arriben claretians a Guinea, sinó que Barcelona esdevé la metròpoli de Guinea. És el port d'on surten les mercaderies amb què s'acaba nodrint la colònia, les factories, però també és el port d'entrada on descarregaran les principals riqueses que es portin de Guinea, en aquest cas de cacau. És per això que hem d'entendre que Barcelona, aquí teniu una foto, perdoneu que no l'he ensenyat abans, de la finca Montserrat, de Rodríguez Barrera, el que heu d'entendre és que a Barcelona també van sorgir tota una sèrie d'empreses que es van dedicar a nodrir la colònia. Una de les més famoses durant tota la colonització, la que teniu aquí, Ribes i Pradell. A què es dedicava l'empresa Ribes i Pradell? Bàsicament a la construcció. Si avui en dia aneu a Malabo, capital de Guinea, encara trobareu aquestes típiques cases colonials fetes de fusta, normalment de planta i dos pisos. Doncs aquestes cases, tots els taulons de fusta, sí, que es feien per construir, la gran majoria sortien de Barcelona i sortien per part d'aquesta empresa que es diu Ribes i Pradell. Per tant, Barcelona, mica en mica, esdevé el nucli colonitzador de Guinea. I aquí hauríem de tenir en compte també un altre factor. Els primers anys de l'explotació del cacau tampoc van ser anys fàcils. No ens pensem que arribaves a Guinea, plantaves el cacau i a cap de 4 o 5 anys començaves a cobrar beneficis.
Es calcula que una plantació de cacau fins als 13 anys no és rentable. Per tant, quan abans us he dit que van arribar-hi grans capitals, però també, diguem-ho així, aventurers amb una mà al davant i una altra al darrere, hem d'acceptar que molts d'ells no se'n van en sortir. Molts van acabar endeutats, molts van acabar arruïnats, molts van haver de fer les maletes i tornar. Sí, perquè el negoci del cacau costava que fos un negoci rentable. A més, heu d'entendre que, paral·lelament, molts altres territoris colonials es posen en pràctica també una plantació massiva de cacau. Per tant, el cacau que es produeix a Guinea ha de competir amb la resta de cacaus que es produeixen a l'Àfrica. A més, les plantacions de cacau demanen molta mà d'obra. I abans us he dit que a l'illa de Fernando Po, els bubis, la població oriunda, es va mostrar absolutament recalcitrant a treballar a les plantacions. No es van mostrar gens interessats. De fet, van ocupar la zona interior de l'illa. I de fet, quan els espanyols, manu militari, els van obligar a treballar, es van revoltar. I el 1910 hi ha una de les revoltes anticolonials més grans a Guinea. I a partir d'aquell moment, molts plantadors catalans diuen: escolta, aquí tenim un problema estructural que és la manca de mà d'obra. I de fet, des del minut 1 a Guinea s'ha d'exportar i s'ha d'importar, perdoneu, treballadors que vinguin d'altres territoris africans. Sigui com sigui, aquests problemes que tenen els grans comerciants i terratinents del món del cacau obligarà que aquests empresaris s'organitzin. S'organitzin per què? Doncs bàsicament per defensar els seus interessos. Bàsicament per crear organitzacions de lobby que facin què? Pressionar l'Estat. Pressionar l'Estat per què? Perquè els hi faciliti tots aquells elements estructurals que fan del seu negoci quelcom rentable. És per això que ja des del 1910, 1915, 1920, Barcelona esdevindrà, diguem-ho així, aquesta seu del lobby colonial. És aquí a Barcelona on es creen els primers comitès de defensa agrícola. És aquí a Barcelona on es creen els primers trusts, les primeres organitzacions, la primera patronal que intentarà incidir en les polítiques colonials espanyoles per afavorir els interessos dels catalans. Aquí, per exemple, us he posat les fotos d'aquestes primeres entitats de lobby. La gran majoria d'ells són catalans. I aquesta gent, com si diguéssim, va aconseguir grans èxits. Per exemple, va aconseguir l'any 1910 una modificació de la política fiscal espanyola pel que el cacau que vingués de Guinea entrés sense pagar impostos. Espanya volia que pagués impostos perquè bàsicament amb aquests impostos financiava el pressupost de la colònia. Doncs gràcies a la ingent tasca d'aquesta gent, al final, el 1910, es va generar, diguem-ho així, un marc proteccionista. Això del proteccionisme, la gran recepta dels catalans, és cert, no? Els catalans, durant tot el procés d'industrialització, en molts moments han defensat polítiques proteccionistes per afavorir la indústria. Doncs els grans colons catalans van fer exactament el mateix. Organitzar-se des d'aquí a Barcelona, sí, per incidir en les polítiques colonials. Per cert, organitzar-se vol dir fer-se sentir. Per això el 1910, al carrer Aribau de Barcelona, naixia La Voz de Fernando Po. Què és La Voz de Fernando Po? El primer diari colonial que defensava, diguem-ho així, els interessos empresarials. Un diari fet des de Barcelona i gestionat pels colons catalans. I on es reunia aquest lobby colonial? En aquest edifici que tenim a 5 minuts d'aquí a l'Ateneu. Això és el carrer Canuda 32, cantonada amb la Via Laietana. No sé si us sona aquest edifici. És molt bonic i arquitectònicament, diguem-ho així, està registrat perquè té influència amb l'arquitectura nord-americana de l'escola de Chicago, etcètera, etcètera. Durant molts anys, el lobby colonial català va residir en aquests edificis. Per tant, la importància dels catalans no només està a la colònia, sinó que també estarà a Barcelona fent aquesta tasca de lobby i convertint, una cosa que defensem l'Eduard i jo en el llibre i que repetim fins a la sacietat, que és que Barcelona va ser la metròpoli de Guinea. La metròpoli no va ser Madrid, la metròpoli va ser Barcelona. Molt bé, i més enllà de l'illa, què hi ha? Doncs a partir del 1900, Espanya prendrà sota la seva sobirania la zona continental. Abans deien Narcís Riomuni, que és com es va anomenar. Una zona que havia de ser molt més gran, però que, diguem-ho així, després d'un tractat que es fa amb els francesos, acaba sent molt més petita. Doncs aquesta zona, que a partir dels anys 20
degut a la ingent tasca de l'exèrcit i de la Guàrdia Civil, a base també de massacrar població fang africana, van aconseguir establir-se en tot aquest territori. També s'hi desenvoluparà una important tasca econòmica. Però aquí no trobarem cacau, sinó que aquí trobarem fusta. I qui va explotar els recursos forestals de Guinea? Doncs bàsicament empreses basques, però també catalanes. I dins d'aquestes empreses catalanes se'n destaquen sobretot dos. La primera és la liderada per Joan Jové, també un dels grans prohoms de la colònia. I l'altra, sens dubte, la més important, Helena. Helena heu de pensar que era una societat anònima on l'accionista principal era el president del Foment Nacional del Treball i on el vicepresident era un dels principals càrrecs de la Caixa. Per tant, l'activitat forestal també va treure molt l'interès dels capitals catalans. Aquest cop sí, capitals molt més importants, perquè a diferència del cacau, l'explotació de la fusta necessita una ingent inversió inicial a nivell de maquinària, a nivell de roturació del terreny, etcètera, etcètera. És durant aquells anys també que Barcelona es consolida com el port d'entrada, sí, de la fusta, de l'ocume, del ceiba, sí, que es porta des de Guinea. A vegades hi ha gent que em pregunta, Jordi, és per això que s'anomena el moll de la fusta? Sembla ser que no, perquè sembla ser que el moll de la fusta, ja es deia moll de la fusta des de la baixa edat mitjana per la fusta que arribava des de la ruta de la Hansa, del nord d'Europa. Però si no, també tindria sentit, perquè Barcelona, fins que no sigui València, que qui rebi molta més fusta que Barcelona, serà el principal port receptor de tots aquests recursos. Quan s'explota la fusta, també generen molts espais que són importants, que es poden aprofitar. I és en aquest moment que també s'introdueix el cafè. De fet, moltes empreses que explotaran la fusta, al mateix temps, diguem-ho així, començaran amb l'explotació del cafè. Que amb l'explotació del cafè, segurament l'Eduard ja en parlarà una mica més, però deixeu-m'ho dir, perquè sempre m'agrada. El cafè de Guinea, i que es consumirà molt aquí durant l'època del franquisme, sobretot, era un cafè de molt mala qualitat. Sí? Si el comparem amb el cafè que podia venir de l'Amèrica Llatina, d'Etiòpia o, diguem-ho així, d'altres territoris, com si diguéssim, asiàtics. A mi m'agradaria acabar la meva part, i ara deixo perquè parli una mica l'Eduard, que si no em renyarà que m'enrotllo massa. Una mica fent la reflexió que quan arribem als anys 20 i als anys 30 és la primera edat d'or del colonialisme espanyol a Guinea. És quan es van començar a fer els grans negocis, sobretot als anys 20. Els anys 20 és una conjuntura econòmica, diguem-ho així, favorable, feliços anys 20, augment del consum a Europa, això fa créixer molt les exportacions. Però a més és un any, són uns anys que el govern espanyol, diguem-ho així, farà una ingent tasca colonitzadora des del punt de vista militar, infraestructural, etc etc. I la meva última reflexió anava també una mica en la línia de que algunes d'aquestes, jo no sé si dir fortunes, però negocis colonials que es van establir a Guinea, no haguessin estat possible sense el suport de l'estat colonial. I quan em refereixo al suport de l'estat colonial, no només em refereixo a aquestes facilitats d'infraestructures o a aquests marcs aranzelaris que afavorien el comerç, sinó també a la facilitat d'aconseguir mà d'obra. Perquè tant el cacau com el cafè com la fusta no haguessin generat beneficis si no hagués estat amb un element clau del colonialisme, que és l'explotació sistemàtica dels treballadors africans. En el cas de Guinea, a més, aquesta explotació va ser molt intensa i va suposar grans moviments de plantació, de població. Per què? Perquè a la illa Fernando Po no hi havia prou gent per, diguem-ho així, treballar el cacau. I molta d'aquesta gent, que primer us deia que venia de Libèria, que venia de Sierra Leone i que venia d'altres contextos colonials, al final, als anys 20 i 30, la població fang, sí, que avui en dia és el grup ètnic majoritari a Guinea, van ser, diguem-ho així, arrencats de casa seva i portats a treballar a la illa de Fernando Po. Sí, molts d'ells mig enganyats, molts d'ells forçats i, diguem-ho així, amb unes condicions laborals que avui en dia, evidentment, ens posarien els pèls de punta. És per això que després de la Primera Guerra Mundial la Societat de Nacions més d'un cop va iniciar algunes investigacions
Sí, perquè s'acusava a Espanya de que el que estava passant a Guinea no sabem si era treball assalariat o treball forçat. En qualsevol cas, gran part d'aquests beneficis no haguessin estat el que van ser si no s'hagués pogut disposar d'aquesta força de treball. Eduard. Molt bé. Diguem-ne, reprenc una mica la xerrada des d'aquí i us parlaré més, diguem-ne, del segon període, podríem dir, de la colonització espanyola a Guinea, que és el que comença, o el fem començar, amb la Guerra Civil Espanyola, que veurem que és un període en què tota una sèrie de coses que el Jordi us ha explicat, estructurals de la colònia, es mantindran, però en què hi hauran alguns canvis de tot tipus, i que finalment acabaran, diguem-ne, desembocant en la independència i en la marxa sobtada dels catalans, que mirarem d'explicar així, encara que sigui ràpidament. A veure. Perdó. Hauríem de posar l'ordinador aquí. A veure, com us deia, a la Guerra Civil. S'ha de dir molt breument, només comentar que durant els primers moments de la Guerra Civil, Guinea, per un temps, per un parell de mesos, es va mantenir dins de l'ordre republicà, però això va durar molt poc, i al mes de setembre de l'any 36, primer la illa de Fernando Po, i després, el mes següent, el mes d'octubre del 36, Guinea, doncs, hi haurà un aixecament de les forces militars i de la Guàrdia Colonial i es passarà al bàndol franquista. Val? Això tindrà diversos efectes. Un d'ells, inicialment, és el de tallar el contacte entre Guinea i Catalunya, perquè Catalunya, òbviament, va quedar dins del bàndol republicà i, per tant, durant els anys de guerra, del 36 al 39, aquests lligams entre Catalunya i Guinea que us hem estat parlant van quedar tallats i Guinea es va convertir en una font de subministraments per al bàndol, diguem-ne, nacional, per al bàndol sublevat. Vale? L'altra cosa és que Guinea entrarà no només durant la Guerra Civil, sinó que ja seguirà, sobretot durant la Segona Guerra Mundial, però al llarg de tot el franquisme, dins del nou ordre en aquella època fortament o pràcticament feixista, d'ordre feixista de l'estat franquista, que traspassarà en allà tota la ideologia i tot el, diguem-ne, tota la parafernàlia feixista i tota la legislació també que hi havia en la península. Per exemple, aquí podeu veure doncs, una desfilada de la Falange a Guinea o una de les misses de campanya, aquelles que es feien durant la guerra, a tota la península, i es feien també a Guinea, o una desfilada del que llavors era la OJE, que en deien, l'Organització Juvenil o de Jóvenes d'Espanya, doncs a Guinea. Per tant, totes les institucions franquistes que hi havia a la península es traspassaran també a Guinea i s'enquadrarà els africans en aquestes organitzacions. Val? L'altra cosa, i que s'allargarà durant tot el període de la Segona Guerra Mundial, que sabeu que pràcticament es van cavalcar amb el final de la Guerra Civil, seran una sèrie de problemes econòmics. Primer, per una política autàrquica que el règim espanyol seguirà i que en part també es veurà forçat a seguir per totes les complicacions que donarà la Segona Guerra Mundial. Durant la Segona Guerra Mundial, ja ho sabeu, al Franco i a Guinea concretament, doncs el seu règim va ser un règim molt pro eix, és a dir, molt pro als alemanys i als italians, a Guinea també ho farà, se seguirà una política, diguem-ne, de facilitar les maniobres i les actuacions dels alemanys i dels italians i d'entrebancar les dels aliats i, per altra banda, els aliats, sobretot els britànics, es dedicaran a vigilar tots els vaixells que surten de Guinea amb destinació a Espanya perquè no portin productes que després puguin ser reenviats en els alemanys o en els italians, principalment en els alemanys. Val? Per tant, serà una època que econòmicament diguem, la colònia passarà dificultats i que estarà molt clarament enquadrada en el que en podríem dir el bàndol, encara que teòricament fos neutral, però el bàndol alemany i el bàndol italià.
Val? Això començarà, o començarà a canviar en el moment en què acaba la Segona Guerra Mundial, a partir de l'any 45. A partir de l'any 45, Guinea entra en una fase nova que, diguem-ne, es caracteritza per dos punts. Per una banda, des del punt de vista polític, que ara en parlarem, hi ha un canvi de discurs respecte a la colonització i respecte a què és el que suposa tenir colònies, i per altra, des del punt de vista econòmic, perquè serà una època de fort creixement econòmic. Des del punt de vista polític, clar, acaba la Segona Guerra Mundial, Espanya i el govern franquista, òbviament, no estan ben vistos per la comunitat internacional, perquè han estat aliats o semi-aliats dels nazis, i per tant, en Franco farà tota una sèrie d'estratègies ideològiques i polítiques i diplomàtiques per mantenir el règim, que sabem que se'n sortirà i que ho aconseguirà. Una d'elles també és el canviar el discurs colonial. El discurs colonial, que fins aquell moment havia estat un discurs, clarament colonialista, de la superioritat dels pobles europeus sobre els africans, i que fins i tot durant la Segona Guerra Mundial havia tingut un discurs especialment racista, lligat també a les tesis alemanyes, etc., etc., ara es canvia. Ara es canvia i es fa un discurs, diguem-ne, que intenta ser molt més amable de cara a l'exterior i que intenta prevenir el que ja es veien a venir, que eren les pressions des de fora, perquè d'una manera o altra s'anés descolonitzant el territori. El discurs que es fa és un discurs molt, en part simple, però tot elaborat, que ve a dir que els espanyols, de fet, no tenen colònies. Que els espanyols, com deia el Franco, no han sido una potència colonizadora, sinó que han sido creadores de pueblos. És a dir, ells, teòricament, igual que a l'Amèrica Llatina, la colonització espanyola ha estat una colonització evangelitzadora, que ha volgut anar a civilitzar i a cristianitzar les poblacions, en què s'ha tractat a tothom per igual, en què no hi ha hagut racisme, en què no hi ha hagut segregació com hi ha hagut, per exemple, a les colònies britàniques, i que, per tant, els espanyols no tenen colònies igual que els altres, sinó que el que tenen són territoris espanyols, n'acabaran dient, a partir de l'any 59, províncies espanyoles a l'Àfrica, que són tan espanyoles com pugui ser les províncies d'Andalusia, o les de Catalunya, o Madrid. I en el que, suposadament, tots els habitants tenen, no tindran, els mateixos drets. Això serà un discurs que tindrà també una certa aplicació pràctica en què gradualment, a partir sobretot de finals dels anys 50, s'aniran igualant legalment, en la teoria almenys, els drets de la població europea amb els de la població africana, amb la idea de vendre que els africans eren ciutadans espanyols iguals que els altres. Des del punt de vista econòmic, com us deia, serà una època de gran creixement. Això no només passarà a la Guinea espanyola, sinó que els anys 40 i 50 i 60 són uns anys de creixement econòmic a tota l'Àfrica colonial. Una època en què tots aquests productes que us ha comentat el Jordi tindran també un gran creixement. Us miro alguns números, per exemple el cacau duplicarà les seves produccions i les seves exportacions, la fusta més que triplicarà les superfícies i les produccions que estava fent abans de la Guerra Civil Espanyola, i el cafè també més que triplicarà les produccions. Per tant, serà una època de gran creixement econòmic, en què a més l'Estat espanyol farà moltes o bastantes inversions, sobretot infraestructurals, a la colònia, i per tant és una època de prosperitat, almenys per determinats sectors de la població colonial. En això, com abans havia passat abans de la guerra, els catalans i les empreses catalanes hi tindran un paper molt significatiu. Per una banda, perquè aquesta associació de la Unió d'Agricultores, que durant els anys de la preguerra havia sigut el lobby principal dels plantadors i dels colons catalans i espanyols davant del govern espanyol, a partir de l'any 41 canviarà de nom, serà una entitat nova que es dirà la Casa de la Guinea Espanyola, però que és hereva directa de la Unió d'Agricultores anterior i que estarà situada en el mateix lloc, en el mateix edifici, el mateix que estava aquí a Barcelona abans de la guerra. I per tant,
diguem-ne, l'associació, el lobby principal de colons espanyols i catalans, i sobretot catalans, seguirà estant aquí a Barcelona i seguiran sent, per dir-ho d'una manera, en bona part, els mateixos. Igualment passarà amb les empreses. Totes aquestes empreses que havien estat importants abans de la guerra, des del Cendrós, la d'en Rodríguez Barrera, en Fortuny, a partir d'aquests anys, seran empreses que seguiran sent bàsiques durant aquest període. De fet, algunes d'aquestes creixeran i algunes d'elles es convertiran en societats anònimes, cosa que moltes no havien estat fins aquell moment. Sí que hi haurà un canvi, que és que a partir d'aquesta època Barcelona ja no serà el primer port receptor de cacau de Guinea, això passarà a València, Barcelona quedarà en segon lloc, per dir-ho així, seguirà sent un dels grans centres, però ja no el primer, cosa que també passarà amb la fusta, amb el cafè encara es mantindrà aquí, però amb la fusta també València li passarà al davant a Barcelona. Possiblement a València hi ha tota la indústria del moble, etc., i per tant els hi quedava més a prop. Val? També amb els altres sectors, les empreses catalanes que hi havia en els anys de la preguerra seguiran existint i seguiran creixent en aquesta època de creixement econòmic. En el cas del cafè, per exemple, a Elena, que és la... Aquí es veu una fotografia d'una de les factories de cafè d'Elena en el riu Muni, en el continent, val? I igualment passarà amb la fusta. La pròpia Elena, que també era una de les principals que feien fusta, o per exemple la d'en Jové, que també passarà a ser una societat anònima, i per tant les empreses catalanes seguiran sent potents, seguiran sent fortes, creixeran i seguiran sent el principal lobby que actua sobre el govern de Madrid. Val? Dit sigui de pas també que seguiran tenint èxit com a lobby, perquè durant tot el període franquista fins al final la política econòmica del govern franquista seguirà sent una política econòmica proteccionista, com us ha explicat el Jordi, dels interessos econòmics que hi havia a Guinea, dels interessos econòmics espanyols i catalans a Guinea. Principalment a través de la fixació de preus i, en el cas del cacau, d'una entitat que es deia el Comitè Sindical del Cacau, que s'havia creat just abans de la Guerra Civil, però que va funcionar durant la resta del franquisme, i que, bàsicament, el que feien era fixar, entre altres coses, però era fixar els preus que rebien aquestes empreses i aquests productors catalans i espanyols de Guinea a uns preus superiors al que haurien estat els preus de mercat, per enfadament de les companyies xocolateres i, no sé si enfadament, perquè no sé si n'eren gaire conscients, però s'haurien d'haver enfadat dels consumidors perquè, de rebot d'aquest preu alt que estaven pagant les companyies xocolateres, això es repercutia en el preu que pagaven els consumidors. I per tant, tant les indústries de la xocolata com els consumidors de xocolata espanyols estaven pagant uns preus elevats per la protecció que el règim donava als plantadors catalans i espanyols que hi havia a Guinea. Per tant, diguem, això va ser una de les coses que va col·laborar a aquest boom econòmic que us estic comentant de després de la Segona Guerra Mundial. Val? A veure, serà una època, per tant, com us deien, que aquest lobby català serà molt potent, que igual que havia fet abans, no només es dedicarà a les coses directes en plan de fer de lobby perquè canviïn lleis, etc., sinó que faran tot una feina, podríem dir, com diguem-ne, de social i de guanyar-se, diguem-ne, la simpatia dels funcionaris colonials. Sempre que els funcionaris colonials espanyols tornaven a la península, se'ls convidava aquí a Barcelona, se'ls convidava a sopar. En el llibre surt, doncs, que la Casa de la Guinea, el lobby català, feien regals quan es casaven els fills dels alts funcionaris espanyols. En fi, hi havia tota una sèrie de pràctiques, diguem-ne, per guanyar-se el favor, normalment amb èxit, de l'estat espanyol. L'altra cosa molt important que passa en aquesta època a reser d'aquest creixement econòmic és que serà la gran època d'emigració de catalans cap a Guinea. No en el sentit que abans no haguessin estat ja la majoria, sinó des del punt de vista numèric. S'ha de dir que entre l'any 42 i l'any 60, en menys de 20 anys, la població blanca a Guinea es multiplica per 3. Això tampoc
no és només que passi a Guinea, això passa a tota l'Àfrica colonial, la gran migració d'europeus cap a l'Àfrica és de després de la Segona Guerra Mundial, també passa a Guinea. Val? I per tant, per exemple, l'illa de Fernando Po arribarà a tenir un 5% de població blanca. Això us pot semblar poc, però és un dels índexs de població blanca més alts de tota l'Àfrica colonial. Fora de Sud-àfrica, o en el cas d'Algèria, a l'Àfrica del Nord, que són un món a part, la gran majoria de colònies africanes tenien poblacions blanques que eren l'1 o el 2%, si arribaven. En canvi, a Fernando Po havien arribat a ser el 5%. Val? Aquests colons, com feien els altres colons a la resta de l'Àfrica, s'ha de tenir en compte que, tot i que hem estat parlant de les plantacions de cacau, de les plantacions de cafè, les plantacions de fusta, etc., que eren la base econòmica, la majoria de la població blanca, i per tant la majoria de catalans, vivien a les ciutats. Eren població urbana, com dic que passava a la resta del continent. La majoria vivien a Santa Isabel, això és una foto de la capital, de Santa Isabel presa des de l'aire, dels anys 40-50, val? Això també són fotos de la capital, per tant va ser els colons, com dic, es van establir principalment a les ciutats, i les ciutats van tenir un gran creixement en aquesta època. Es van expandir, es van fer nous carrers, es van fer noves instal·lacions, es van fer instal·lacions d'aigua que no n'hi havia abans, es van fer instal·lacions elèctriques que no n'hi havia abans, etc. Perquè, com us deia, l'Estat va aprofitar aquest creixement econòmic per fer les inversions. Val? Més imatges, diguem-ne, de Santa Isabel en aquesta època. Val? L'altra cosa és que va haver-hi una certa diversificació de a què es dedicaven els catalans que anaven a Guinea. Si bé, òbviament, els plantadors de cacau o de cafè o els comerciants seguiran sent la majoria, però hi haurà una certa diversificació d'ocupacions, per dir-ho d'una manera, a mesura que la població creixia i l'economia també. Per tant, hi haurà metges catalans, hi haurà botiguers catalans, hi haurà propietaris de restaurants, aquí ja podeu veure aquest, els que eren els que se'n deien els almacenes El Barato, que eren propietat d'un català que es deia Vila, i que per tant, diguem, en aquesta època hi haurà, com dic, una diversificació una mica de què es dedicaven els catalans que estaven allà. I anirà també en aquesta època en Sabater Pi, que inicialment anirà com un apoderat, ho ha comentat en Narcís, d'una de les empreses catalanes, però que després ja sabem que passarà a treballar pel zoo de Barcelona i tot el tema dels animals, de la recerca, etc. Però que també hi va anar en aquesta època. Per tant, hi ha aquesta certa diversificació. També cap als anys 60 hi anirà un colon que serà, diguem, una mica famós en aquells anys, que era en Modest Gené, que era un escultor que es va dedicar a fer tot d'escultures que estan per Guinea. Alguna d'elles, com aquesta, que és la Mare Déu de la Vicila, que està en el pic de Santa Isabel, que va fer en els anys 60, ja és cap a l'última època. Però que, per tant, hi ha una certa varietat de catalans en el territori. Val? Això us en parlaré ara, després. Fem-ho ara. Això només era per una curiositat. No sé si aquí hi ha socis de l'Espanyol, però l'Espanyol serà l'únic equip de l'Estat espanyol que anirà a jugar a Guinea. Això són unes fotos, aquesta i aquesta, de l'any 61, en què a l'Espanyol se'l convidarà a anar a jugar uns partits a Nigèria per celebrar el primer, que es va ser independent l'any 60, el primer any d'independència de Nigèria. I aprofitant que anaven a Nigèria convidats, van dir, doncs, anem també a jugar a Guinea. I van enviar a l'Espanyol una mica el segon equip, per dir-ho així, perquè molts eren suplents, jovenets, etc. Però van enviar l'equip a jugar un partit a Santa Isabel i un partit a Bata. I per tant, bueno, doncs, he pensat que valia la pena d'ensenyar una mica les fotos. Val? Com us deia, en aquesta època de creixement de població blanca, els catalans seran el grup més gran dins, diguem-ne, dels diferents pobles de l'Estat espanyol. Els catalans seran els més nombrosos.
Això no vol dir, i aquí no podem entrar gaire en això perquè no tenim temps, però no vol dir que, primer, actuessin com una comunitat un cop estaven allà, és a dir, que els catalans anessin tots junts, visquessin junts, fessin les coses junts. Això diversos dels que ens hem entrevistat ens han dit, és a dir, hi havia molts catalans, però no vol dir que anessin junts. I també, clar, hi havia problemes per dir-ho, ho podríem dir-ho avui, o per exercir aquesta catalanitat. Val? Un d'ells era el tema de la llengua. Sabem, per el que ens han explicat, que a casa una part d'aquests catalans parlaven el català, però que després, en el que era la vida pública i el que era la vida oficial, òbviament això estava, diguem-ne, mal vist, perseguit. Tenim algun cas de que s'havia fet alguna reunió pública en català i s'havien pres actes en català i això va provocar represàlies en els anys de després de la Segona Guerra Mundial. I, per tant, que, diguem-ne, aquesta catalanitat era una cosa que, per una banda, no formaven una comunitat organitzada, tots ells, i per altra, que en part no s'exercia en públic. O al contrari, en alguns casos, com el cas dels missioners o de molts, de fet el que feien era expandir la llengua espanyola a Guinea, i eren els que ens educaven en espanyol, etc. Òbviament com havia de ser en aquelles èpoques. Val? Això, tot aquest període, diguem-ne, va començar a canviar ja cap al final, a partir dels anys 60, de l'any 63. Clar, l'estat espanyol, per molt que hagués fet aquell discurs de nosaltres no tenim colònies i a Guinea és com si fos Espanya i tots els guineans són espanyols, òbviament això, diguem, no va, podríem dir-ho col·loquialment, no va colar. No va colar ni amb els propis guineans, que van començar de forma molt incipient i molt tímida, però a crear partits nacionalistes que reclamaven l'autonomia o la independència, i no va colar amb les Nacions Unides i amb els nous estats africans independents que li exigien a Espanya que descolonitzés el territori igual que havien fet les altres potències. Val? Què passa? Que davant d'això els espanyols, en lloc de fer una política coherent, van tenir una política contradictòria, perquè el propi govern espanyol no estava d'acord amb ben bé què fer. Hi havia el sector, diguem-ne, més, podríem dir, modernitzador, dirigit des del Ministeri d'Exteriors, pel que llavors era el ministre d'Exteriors, que era en Castella, que el que prioritzava era les bones relacions del règim franquista amb la comunitat internacional, a evitar que hi hagués conflictes amb el règim franquista, amb que es pogués intervenir en alguna cosa en els afers interns del govern espanyol, que prioritzava, per exemple, les bones relacions amb els països àrabs, amb països de l'Amèrica Llatina, que eren crítics amb el colonialisme, i que, per tant, deia, si fa falta que acabem descolonitzant Guinea, ho descolonitzem perquè la prioritat és l'altra. Hi havia l'altre sector, el sector més dur, dirigit per el Carrero Blanco, per l'almirall Carrero Blanco, que era una mica el segon del règim, que era més dels de aquí ens mantenim i de seguir amb aquest discurs de Espanya no tiene colònies. Això va fer que, tot i que, evidentment, el país va anar evolucionant cap a la independència, ho fes a tranques i barranques i ho fes sense una política especialment coherent. L'any 63, trencant amb la idea aquesta de Guinea és una província i Guinea és com la resta de l'estat espanyol, se li va concedir a la Guinea un govern autònom, un estat d'autonomia, en diríem, en què tenien un govern autònom i unes institucions autònomes. Val? No se sabia massa bé quan acabarien arribant a la independència, però ja era un primer pas. Aquesta època dels anys 60 seguirà sent una època de molt fort creixement econòmic. De fet, els primers 60 l'economia creixerà molt i de forta presència de població blanca. Què passa? Que això va començar ja a trontollar una mica també. I sabem que a partir de que es va concedir l'autonomia, les coses van començar a canviar. Sobretot sabem que hi ha tota una part de catalans que ja comencen a marxar a partir de l'autonomia. Pel que ens expliquen i pel que ens han dit, per una part, perquè ja vam veure que l'economia començava a fer una mica de figa després de tants anys de creixement,
per altra, perquè veien a venir la independència i no veien les perspectives gaire bé, i en algun cas, també ens han explicat, que perquè amb l'autonomia i llavors sí, hi ha pràcticament la concessió de la igualtat de drets dels africans amb els europeus, diguem-ne, alguns dels europeus això no els hi va agradar. Alguns dels que vivien allà, diguem que estaven acostumats diguem-ne, a una posició clarament superior, a una posició clarament de comandament, i en alguns casos de segregació, perquè hi havia segregació, encara que el discurs no ho digués, en el moment en què això es va abolint, ja no se senten còmodes a la colònia, ja no estan tan bé com estaven abans, i tot per tots aquests factors comencen a marxar. I per tant, els últims 3 o 4 o 5 anys abans de la independència, ja hi ha una certa marxa, tant de colons individuals com d'algunes inversions que es van tancant. Per exemple, una de les finques més importants de cafè, la finca Montserrat dels Jiménez Ferrer, ja tanca l'any 65 perquè ja no veuen clar el futur. Val? Tot i així, el lobby català seguirà actuant. I seguirà actuant ja no només amb les autoritats espanyoles, sinó també amb les autoritats aquestes autònomes guineanes, que eren unes autoritats autònomes totalment subordinades als espanyols, però bé, ja eren, diguem-ne, uns africans, diguem, que apuntaven cap a un futur probablement descolonitzat. I per tant, aquestes feines de lobby, com aquí podeu veure algunes d'aquestes festes que us deia i d'aquestes reunions i convits que es feien a Barcelona, se seguiran fent, incloent ara en els africans i incloent ara en les autoritats aquestes autonòmiques africanes. Val? Aquí es veu, per exemple, en aquesta foto, hi ha alguns d'aquestes representants d'algunes d'aquestes empreses importants catalanes, com el dels Pérez Portabella, per exemple, juntament amb alguns funcionaris del govern autònom i de l'ambaixador espanyol, perquè això és a Nigèria, on s'estava negociant, el que us havia comentat el Jordi, aquesta contractació de treballadors nigerians perquè anessin a Fernando Po, perquè anessin a Guinea a treballar. Val? Però aquí ja el lobby aquest, diguem-ne, català, ja no actua només sobre l'estat espanyol i els funcionaris espanyols, sinó també sobre els nacionalistes o protonacionalistes de l'autonomia guineana. Aquesta és una altra foto d'en Pérez Portabella, en aquest cas amb l'Armando Balboa, que serà un dels membres d'aquests partits nacionalistes africans i serà un membre del primer govern independent, fins que l'acabaran matant. Però, diguem-ne, aquí es pot veure aquesta feina de lobby vers també els nacionalistes. Incidentalment dir que en Balboa era d'una d'aquestes grans famílies fernandines que tenien lligams aquí a Catalunya, que tenien ja una història llarga de presència aquí a Catalunya. I per tant, aquesta relació era no només pel fet del lobby sobre el govern autònom guineà, sinó també de la relació històrica dels catalans que estaven a Guinea amb els fernandinos que havien vingut aquí a Catalunya a viure, a treballar, a estudiar, sobretot a estudiar, etc. Val? Això, com us dic, va durar poc perquè l'any 68 ja va ser l'any de la independència. Val? El 12 d'octubre, precisament el 12 d'octubre del 68, es va firmar l'acte d'independència, va anar en Fraga Iribarne, va viatjar a Guinea i va ser el que va fer tots els actes de la independència de Guinea. I el poder es va traspassar a un nou govern independent guineà, com us ha comentat, penso, en Narcís, encapçalat per en Francisco Macías, que serà el primer president de la Guinea Equatorial, de la Guinea Independent. Val? Què va passar? Que de resultes d'això que us he explicat abans, d'aquestes divisions dins del govern espanyol sobre com portar la descolonització de Guinea entre els partidaris de fer-la i els de resistir-s'hi, etc. Diguem-ne, aquells guineans més recolzats pel règim també estaven dividits políticament en funció de si estaven més recolzats per al sector més dur espanyol o per al sector més modernitzador. Resultat d'aquestes divisions va ser que el que va acabar guanyant les eleccions i el que va acabar com a president, que va ser el Francisco Macías, era el més antiespanyol de tots. Perquè els partidaris de tenir una millor relació amb Espanya, havent estat dividits entre ells,
doncs van acabar perdent les eleccions. Val? Per tant, en Macías va entrar en una nova administració que de seguida es va mostrar bastant hostil amb els espanyols. Això són fotos del dia de la independència, aquí podeu veure en Macías. Això també, és a la plaça allà a Santa Isabel, el dia de la independència, el 12 d'octubre del 68, com us deia. Val? Inicialment, els catalans i el lobby català què van fer? Van intentar seguir fent el mateix que feien abans, que és, en aquest cas ara, incidir en el nou govern independent perquè, diguem-ne, les relacions econòmiques continuessin, per tenir-hi una bona relació. Ja ho havien intentat, ho hem vist durant el període de l'autonomia, anat teixint aquestes bones relacions, i van seguir-ho fent en els mesos pocs de calma que hi va haver-hi posterior a la independència. Per exemple, una de les coses que van fer és que es va estar parlant seriosament de que fos la Caixa de la Guinea Espanyola, és a dir, l'associació dels antics colons i d'aquestes empreses, la que pagués que Guinea posés un consolat aquí a Barcelona, que a part de tenir l'ambaixada a Madrid hi hagués un consolat especial aquí a Barcelona que el pagaria el lobby aquest empresarial català. En aquests mesos just de després de la independència es va convidar a diversos ministres del govern guineà a venir aquí a Barcelona, se'ls va portar a sopar, se'ls va portar a reunions, ells van fer discursos dient i prometent que les relacions amb els espanyols que es quedessin allà i amb els catalans que es quedessin allà seguirien sent bones, etc. Per tant, la idea era la de continuar com s'havia seguit fins aquell moment. Val? Espanya havia firmat uns acords, diguem-ne, de continuïtat d'una sèrie de relacions en la postindependència, de recolzament als productes guineans, d'ajut econòmic a la nova república, per dir-ho d'una manera, de protecció perquè poguessin seguir els residents espanyols en allà, etc etc. Què passa? Que això, ja us ho he comentat, es va torçar de seguida, perquè les relacions entre Espanya i en Macías de seguida van començar a deteriorar-se per tota una sèrie de raons que ara no és molt complicat d'entrar-hi, val? Fins que això, com us dic, al cap de poc, ja al febrer del 69, va desembocar en una greu crisi política entre el govern espanyol i el govern d'en Macías, el que se'n va dir la guerra de les banderes, perquè en Macías deia que hi havia encara masses banderes espanyoles a Guinea, perquè hi havia la bandera del consulat, la bandera de l'ambaixada, encara hi havia Guàrdia Civil que s'havia quedat allà, la bandera de la Guàrdia Civil, en fi, tota una sèrie d'allò. No es va anar acabar de... diguem-ne, la cosa cada vegada es va anar complicant més, fins que al final el Macías va enviar policia o exèrcit o, diguem-ne, gent a baixar una de les banderes, val? en un dels llocs. Llavors, bé, aquí ja va haver-hi tota una crisi, es va expulsar l'ambaixador espanyol i van començar a haver-hi atacs i intimidacions a ciutadans espanyols i a ciutadans catalans que s'havien quedat a Guinea. Val? I va començar ja un procés de, primer, de fugida dels que vivien a les zones rurals cap a les ciutats i cap a refugiar-se, i ja d'una primera evacuació per marxar de Guinea per tornar cap a Catalunya o cap a Espanya. Això encara va ser pitjor perquè al cap d'unes setmanes això es va embolicar amb un intent de cop d'estat que hi va haver dels que havien perdut les eleccions l'any 68, principalment encapçalats per l'Atanasio Ndong, que era un home proper al Ministeri d'Exteriors espanyols, havia estat, que va fer un cop d'estat molt mal fet, vull dir, va ser molt mal preparat i molt mal muntat. No s'ha sabut mai clarament si amb l'ajuda dels espanyols o no, sembla ser que d'alguna manera se li havia fet creure de que poder sí que el recolzarien. En la pràctica, primer, el cop va ser un desastre, va ser una cosa molt mal feta, però els espanyols no van fer res per ajudar-lo. Llavors, en Macías va sufocar aquest cop i va començar un procés de repressió brutal, generalitzada, de bona part del lideratge nacionalista guineà. Inclosos, per exemple, doncs, com hem vist l'Armando Balboa, que havíem vist aquí la fotografia, que l'acabaran assassinant, l'Endong, evidentment, que també el maten, i
tota una sèrie de líders nacionalistes, molts d'ells fernandinos, que també hauran de sortir per cames del país. Això acaba de trencar les relacions amb els espanyols, acaba d'engegar campanyes de violència i d'intimidació a la població espanyola que quedava i, per tant, en aquests mesos de febrer, març i abril del 69 hi ha una fugida generalitzada, massiva, de pràcticament tots els espanyols i catalans que hi havia a Guinea. Això és una foto de l'aeroport de Bata, en el que estaven doncs, tots marxant amb els avions, portant-los a vaixells perquè marxessin en vaixells, van enviar vaixells de guerra a portar-los cap aquí, i per tant, en qüestió d'unes setmanes, tota una comunitat de població blanca, catalans i espanyols que havien viscut a Guinea, pràcticament es va esfumar en unes poques setmanes. És una cosa que en paral·lel passarà uns anys després en les colònies portugueses a una escala multiplicada per molt. Val? Però, diguem que, per dir-ho d'una manera, aquí es va acabar, entre cometes, la història. Val? A partir d'aquí, què va passar? Molt ràpidament, perquè amb això acabo. Una, per un costat, el lobby aquest que hem estat parlant de les empreses catalanes, de la caça de la Guinea, ells van intentar refer tot això. A partir de que ha passat tot això a primers del 69, ells miren de refer les relacions amb el govern guineà. Miren de tornar-hi a parlar, algunes de les empreses encara miren de funcionar l'any 69, l'any 70, l'any 71. Intenten, com dic, refer la relació. Per exemple, es manté i es continua aquesta idea de posar un consolat guineà a Barcelona i que el pagui la Caça de la Guinea Espanyola. Per exemple, una cosa que surt aquí en el llibre és que els de la Caça de la Guinea Espanyola protesten davant del govern espanyol quan diaris, òbviament diaris del movimiento, diaris del règim, feien articles criticant la dictadura del Macías o criticant el règim de Guinea. Des de la Caça de la Guinea escriuen al govern dient, escolteu, no pot ser que els diaris espanyols critiquin el Macías perquè això ens complica la vida i ens complica els negocis a nosaltres. Per tant, ells van intentar aferrar-se a continuar, diguem-ne, fent els negocis i tenint les bones relacions amb el govern guineà. El que passa que això doncs va fracassar estrepitosament perquè la política d'en Macías va evolucionar a ser cada vegada més antiespanyola, cada vegada més, a més, es va aliar amb el bloc de l'est, amb polítiques econòmiques, diguem-ne, que van fer que pràcticament totes les empreses que hi havia allà acabessin tancant de forma bastant ràpida. Però que no va ser perquè des d'aquí no s'intentés mantenir-ho fins al final. Val? L'altra cosa que es va fer, en vista de que això anava així, va ser el d'intentar fer lobby en el govern espanyol per les compensacions. És a dir, tota aquesta gent va venir, alguns d'ells van perdre tot el que tenien a Guinea i, per tant, es va intentar fer una espècie de valoració del que s'havia perdut per demanar-li compensacions en el govern espanyol, que compensés a la gent que havia hagut de fugir de Guinea. Val? Això no va tenir cap èxit. En els primers anys es van fer algunes coses, algunes petites avantatges per als antics colons, era més fàcil que aconseguissin alguns llocs de funcionari, algunes avantatges fiscals, alguns préstecs, però no va haver-hi una política de compensació a aquests catalans i espanyols que van haver de fugir d'allà. Això es va intentar després, ja en l'època democràtica, l'última vegada, si jo no ho tinc mal entès, va ser l'any 2014, en què, en part per, diguem-ne, iniciativa del que llavors era Convergència i Unió, doncs es va fer una resolució en el Congrés, que més o menys, el Congrés espanyol, deia que hi havia una certa responsabilitat de l'Estat espanyol per compensar els que havien hagut de fugir de Guinea, però això no se n'ha sabut mai més res i ja es va veure que en el moment que s'aprovava, però que no s'aplicaria mai. I per tant, tot i que hi ha associacions d'antics residents que segueixen reclamant compensacions, doncs això ha quedat bastant mort. Val? Acabo, només amb un parell de cosetes. Aviam, sobre el tema dels catalans i la colonització. Una,
ja us ho hem dit, eh? És a dir, els catalans de les tres potes que comentava el Jordi, els missioners, l'economia i la política, l'administració de l'Estat, eren molt forts en l'economia i en les missions. Per cert, els claretians, els missioners claretians, també acabaran expulsats l'any 71, tots fora de Guinea per en Macías. Val? La tercera pota, que és la de l'administració pública, del control polític, aquí els catalans doncs, anaven molt més coixos, eh? Per tant, eren molts menys. Per tant, el que van fer els catalans és que no tenien un estat propi que fos ell el que dirigia la colonització, això era l'estat espanyol, sinó que el que feien era fer de lobby, mirar de tenir influència, mirar d'influir en l'estat espanyol perquè fes allò que els hi convenia. I moltes vegades se'n van sortir, moltes vegades se'n van sortir. Però, diguem, no tenien un estat al seu servei directe que ells controlessin, sinó que, diguem, havien d'actuar d'aquesta manera. L'altra cosa és el tema de la identitat, que no n'hem pogut parlar gaire, però que és obvi que la identitat que l'estat colonial tenia a Guinea tampoc era la identitat dels catalans. O, diguem-ho del revés, els catalans vivien en una colònia que ells no en controlaven l'estat ni, per tant, en controlaven la identitat que aquell estat volia imposar. No era com els francesos, no era com els espanyols, no era com els britànics, que l'estat imposava o volia imposar la seva identitat. Al cas dels catalans, això no era així. No són els únics. Això passava amb els colons que eren escandinaus o els que eren irlandesos o els que eren grecs, que vivien a l'Àfrica, però no tenien un estat, per dir-ho així, propi, que pogués imposar o fer avançar la seva identitat. I finalment, i això sí que ja és l'últim, sobre el tema del colonialisme i el franquisme. Hem de tenir clar que, com tota la resta d'europeus, els catalans que van anar a Guinea eren unes persones que creien que el colonialisme era una cosa bona, que era una cosa necessària, i que, per tant, pràcticament fins a la independència o ni llavors, no es van plantejar el fet de que fos una cosa negativa que s'hagués d'acabar. En això eren iguals que la resta dels europeus. En el tema del franquisme la cosa ja és una mica més dubtosa, no? O més ambivalent, perquè molts catalans van recolzar el règim franquista per tota una sèrie de raons, van donar-li suport o el van, en alguns casos, diguem-ne sincerament, en altres casos, per aconseguir coses o per quedar bé, van donar suport al règim franquista. Hi havia altres sectors que això no era tan clar, encara que no es pogués dir en públic. Hem de pensar que hi havia colons, per exemple el propi Sabater Pi, però un bon grapat d'altres, que provenien de famílies catalanes de, diguem-ne, d'història republicana, de gent que havia estat compromesa amb la república o amb el nacionalisme català d'abans de la Guerra Civil. Per tant, aquesta gent doncs, no s'expressaven, evidentment, però no eren uns, diguem-ne, partidaris ferms del règim. Una altra part sí. Per tant, aquí, si en el cas del colonialisme doncs, els catalans el recolzaven, diguem-ne, sense problema, al cas del franquisme la cosa ja és una mica més dubtosa. Val? Gràcies. Molt bé. Gràcies, Jordi. Gràcies, Eduard. Jo senzillament afegir com a epíleg de la història aquesta de Guinea, que després del personatge aquest del Francisco Macías, va venir el seu nebot, el Teodoro Obiang, que va acabar fent una mena de cop d'estat i va acabar afusellant el seu oncle, el Fernando Macías, el Francisco Macías. Vull dir, aquest personatge que va començar tan fort i actiu va acabar afusellat per el cop del seu nebot, que encara hi és avui, el Teodoro Obiang. Bé, molt interessant la conferència dels dos companys que a partir d'aquest llibre ens han il·lustrat un període bastant desconegut per molts de nosaltres sobre la intervenció dels catalans en el colonialisme, en definitiva. I ara ens agradaria obrir un torn de debat o de preguntes perquè poguéssiu intervenir i que ens aclarissin dubtes. Endavant, sisplau, Jordina,
Tenim una paraula. Precisament volia comentar-vos això. La darrera vegada que l'Estat espanyol va intentar intervenir després de l'afusellament del Macías, perquè recordareu que aleshores van fer uns acords, van enviar tota una sèrie de cooperants, van enviar personal, es van portar fins i tot, jo aleshores estava a la línia de Guinea, i vam portar cases prefabricades tant al territori de Rio Muni com a la illa, perquè els cooperants i la gent que anaven a engegar altra vegada l'economia tinguessin lloc on viure. Aleshores, aquest nou intent, m'agradaria que, evidentment, va anar pel pedregar, però que diguéssiu alguna cosa. Gràcies. Sí. De fet, en el llibre nosaltres... el llibre l'hem fet, evidentment, amb molt treball d'arxiu, amb molt treball de hemeroteca, amb molt treball bibliogràfic, però vam intentar fer entrevistes. No volíem que fos un llibre de memòries, ¿vale? Perquè els llibres de memòria colonial, des del nostre punt de vista com a historiador, són molt perillosos, no? Però sí que vam voler fer entrevistes per incloure. Llavors, amb alguns colons que vam parlar, ens vam parlar molt d'aquest moment dels 80, no? D'aquest moment de dir, ha desaparegut Macías, anem a veure què podem recuperar. I, de fet, en el llibre incloem dos testimonis. Un és el Pérez Portabella i l'altre és el Josep Rosselló, que ja tenien una de les grans empreses comercials que se'n deia Sumco, que t'explicaven com es van gastar 2, 3, 4 milions de pessetes als 80 per tornar-hi. El que passa és que quan tornen, les plantacions estan absolutament abandonades. I acaben fent un càlcul de dir el que m'hauré de gastar aquí per tornar a posar en pràctica això, com si diguéssim ja no em surt a compte. I aquí li has d'afegir una altra cosa, que és clau per entendre Guinea avui en dia, que és que a principis dels 90 el que es comença a trobar a Guinea és petroli. I per tant, diguem-ho així, l'aprofitament dels recursos agrícoles al país cau en picat, no? Perquè el negoci dels hidrocarburs, com si diguéssim, comença a guanyar molt més protagonisme sense que els espanyols ho aprofitin. Per això és una anècdota que sempre explica amb l'Eduard quan anem a explicar aquestes coses. Els primers que van a fer les exploracions de petroli a Guinea era Camsa. I el dia que Camsa se'n va anar de Guinea dient marxo perquè aquí no hi ha petroli, sí, arribaven els de les petroleres nord-americanes, com vulguem dir, i tant que hi ha petroli. Sí? I al final qui es va endur el gat a l'aigua a Guinea amb el petroli bàsicament van ser les empreses nord-americanes. Després arribaran les britàniques, Gazprom, avui en dia evidentment hi són també els xinesos, però la participació espanyola en el sector d'hidrocarburs és mínima. I des d'un punt de vista de la lògica neocolonial, què ens diria? Que avui en dia que hauria d'estar explotant el petroli a Guinea hauria de ser Repsol, no? Perquè en molts territoris, no? L'antiga, diguem-ho així, metròpoli es va quedar amb aquests interessos econòmics. En canvi, Guinea, aquesta cosa del trencament és bastant profund. Avui en dia, els capitals espanyols invertits a Guinea, tot i que han crescut en els últims anys, no troben gaire espai. Tenen distribució d'aliments, distribució de begudes, però els grans sectors, que és hidrocarburs i infraestructures, està controlat per empreses que no són espanyoles. Els espanyols esperen que algun dia Guinea pugui rebre turisme, no?, per aprofitar la gran bellesa de tots els seus paisatges, etc etc. Guinea no és un país que de moment s'hi pugui fer gaire turisme, pels condicionants bàsicament polítics. Per això que els capitals espanyols als anys 80 fan l'últim intent de tornar, no? I entre ells, ho expliquem al llibre, capitals catalans, que diuen a veure què podem aprofitar de les plantacions. Amb això crec que hauria estat bé, clar, és una cosa que no hem sabut, perquè no ha passat, que és, com us hem dit, bona part del període colonial, moltes d'aquestes produccions que es feien a Guinea estaven fortament protegides per l'Estat, principalment a nivell de preus i a nivell de protegir-los i el mercat espanyol. Què hauria passat amb totes aquestes empreses un cop això hagués desaparegut, encara que haguessin continuat existint, però sense aquesta protecció que se'ls donava de preus i de mercat a Espanya? Això no ho sabrem perquè va desaparèixer, i quan han volgut tornar, com ell deia, no ho han vist clar. Per tant, sempre ens quedarem amb aquest dubte de sense aquesta protecció massiva que els hi va donar l'Estat, què hauria passat amb els negocis que es van fer a Guinea, no? Jordi, ara tenim una paraula.
aquí i allà. Sí, però jo volia saber si el temps de la guerra incivil d'aquí va haver-hi tropes de Guinea a Espanya. No, tropes guineanes que s'utilitzessin com es van utilitzar les tropes del Marroc, no se'n van utilitzar, no. Però sí que tenim algun cas que va participar a la Segona Guerra Mundial, vale? Però soldats, diguem-ho així, espanyols, com va passar amb els senegalesos a la Primera o a la Segona Guerra Mundial de manera massiva, com si diguéssim, no va passar. No. Va haver-hi algun guineà que havia estat en la... perquè estava aquí, havia estat, per exemple, en les tropes republicanes, sí. O va ser fet presoner a França, sí. Després de la fugida, en la Segona Guerra Mundial per part dels alemanys, i que van anar a parar a Mauthausen, per exemple, hi ha algun presoner guineà de la Guinea espanyola que va estar a Mauthausen, però no va ser perquè els espanyols fessin servir tropes guineanes portades aquí. Com van fer servir les marroquines. Exacte. Perdó? No, tampoc. No. Els espanyols d'allà sí que havien de fer la mili allà, però era una mili, en el llibre ho expliquem, una mili més com suau, durava menys temps, la podien fer vivint a casa seva, etc. Això els espanyols, perquè els africans no feien mili. No, volia saber si... Vostès s'han centrat molt en l'economia i tal, si va, en aquell temps va haver algú, periodistes de l'Església mateix, polítics, que critiquessin la situació dels negres, dels natius del país i tal, com que crec que sí que a Cuba va haver certes més de l'esclavisme, però m'agradaria saber això. Mira, fas molt bé de fer aquesta pregunta perquè, evidentment, resumir el llibre en una hora és impossible. Per tant, ens hem deixat coses en el tinter. Una d'aquestes coses és que aquestes crítiques sí que hi van ser-hi. En el cas català destaquen sobretot les crítiques que es fan al principi de la Segona República. Quan esclata la Segona República és un moment molt interessant, d'acord? Perquè els anys de la dictadura de Primo de Rivera són uns anys com de domini colonial molt marcat i molt liderat per l'exèrcit de la Guàrdia Civil. És el que us explicava abans de la conquesta de Riomuni. Una conquesta que es va presentar, diguem-ho així, amb tons heroics, però que té una cara molt fosca. Són els anys del tinent Ayala. Si podeu, llegiu el llibre del Gustau Nerín, Un guàrdia civil a la selva, que us explicarà tots els mètodes expeditius, o l'última selva d'Espanya, en té dos de publicats, que expliquen aquests mètodes expeditius per dominar el Muni. Què passa? Que quan aquí esclata la Segona República, en un context de més llibertat de premsa, sí que surten alguns periodistes que comencen, i no només periodistes, sinó que nosaltres incloem en el llibre alguns informes, diguem-ho així, més o menys secrets de funcionaris, que són molt crítics amb el que ha passat. I si t'interessa, la crítica, diguem-ho així, més coneguda, és d'un periodista que es deia Paco Madrid, Francesc Madrid, que va treure un llibre el 1931 que es diu La Guinea Incògnita. I quan el llegis, aquest llibre és molt curiós, perquè no es critica tant l'abús cap a la població africana des d'una lògica anticolonial, sinó des d'una lògica que aquí ho ha dut a terme és la dictadura de Primo de Rivera. O sigui, no es posa en dubte el colonialisme, es posa en dubte els abusos que ha fet la dictadura, no sé si m'explico. Sí? I és una crítica que no deixa de ser una mica, diguem-ho així, sui generis. No posa en dubte el domini colonial. De fet, si em permeteu afegir, en el tema aquest del periodisme, i perquè veieu això del tema de les mentalitats que us comentava dels catalans i de l'època i del colonialisme, 30 anys després, als anys 60, hi haurà un altre periodista, també català, que era en Josep Maria Vila, que escriurà alguns articles a La Vanguardia sobre Guinea i escriurà algunes coses totalment certes i super suaus, no anticolonials, sinó simplement dient s'ha de valorar l'aportació que els treballadors africans han fet a la riquesa de Guinea, no és veritat que tots els treballadors africans siguin uns ganduls, etc. I quan escriu això ja té problemes en allà i a la revista dels claretians posen com unes notes d'aclariment dient alguna cosa com nosaltres no estem donant suport al que diu aquest senyor en els anys 60, perquè veieu una mica com eren les mentalitats i el tema aquest del periodisme que comentaves, dins de quins àmbits
ens estem movent, que no és un país democràtic, diguem-ne, com podia haver estat el d'altres colònies que eren colonitzadores, però que eren estats democràtics, com França o la Gran Bretanya, etc. I quan jo us he explicat que la Societat de Nacions, després de la Primera Guerra Mundial, en alguns casos investiga el treball forçat a Guinea, nosaltres, que per fer el llibre hem repassat tota la premsa de l'època, en el cas català te n'adones que la Veu de Catalunya, que no deixa ser l'òrgan de la Lliga, evidentment tanca files a favor dels terratinents i dels colons. I l'únic diari que va treure algun article una mica crític va ser La Publicitat, sí? Més lligat a sectors republicans. Sí, gràcies. Bueno, enhorabona pel llibre, vaig tenir oportunitat de llegir-lo no fa gaire, vaja, i em vaig deixar la... Poc abans havia tingut l'oportunitat de llegir el de Donato Ondongo, que també va ser un descobriment per mi. I una mica la meva intervenció, volia fer una pregunta acabar entre les dues, entre aquestes dues lectures, no? I és que vosaltres, a mi heu fet referència ara a la darrera pregunta que ha fet l'altra persona, que era sobre la República. Sembla que el Jordi ha parlat fins als anys 20, tu has parlat a partir de la Guerra Civil i el tema de la República quedava en terra de ningú. I recordo que el Donato Ondongo, quan parlava de la República, justament no parlava d'un període massa excels en termes d'expectatives, no? I la pregunta era anava una mica cap aquí, no? Perquè suposadament la República hauria de servir... Avui anem a un espai històric on havien de passar coses interessants. Ja sabem el que va passar aquí, però en termes de colònia, doncs també... que em podíeu... Bueno, ja entenc que poder donar per una conferència que donaria més, tampoc pretenc això, eh? I una pregunta molt breu també, quan heu introduït el tema, parlàveu de l'illa de Nobón i s'ha oblidat l'illa, no? I penso que s'ha oblidat mai, per sempre, no? Tot arreu, sembla que no existeixi, no? Però entenc, evidentment existeix. Què més podíeu aportar en termes del catalans o no catalans sobre aquesta illa? Gràcies, Vale, el tema de Segona República, molt ràpid. La pregunta que fas és molt pertinent perquè dins la història colonial de Guinea és un dels períodes, diguem-ho així, menys estudiats. S'ha estudiat molt doncs, finals del segle XIX, els anys 10, els anys 20, i aquí no és que tinguem un gap, no és que tinguem un forat, però sí que és un període on si tu busques publicacions, articles i tal, te n'adones que n'hi ha menys. A grans trets, perquè s'entengui, la Segona República, ho sabeu vosaltres millor que jo, va ser un intent de modernitzar, diguem-ho així, l'estat espanyol, en base a treure poders als sectors privilegiats i, diguem-ho així, donar-los als menys privilegiats, treure poder a l'Església, sí, treure poder, diguem-ho així, a l'exèrcit i treure poder als terratinents. Això a Guinea no passa. Vale? L'únic que passa una mica és que sí que s'intenta secularitzar la colònia. O sigui, intentar que allò públic tingui més pes, sobretot que allò religiós. Vale? I és una època de conflicte entre els claretians i l'administració colonial. Bàsicament perquè hi havia una sèrie de prerrogatives a la colònia, com l'educació, sí? O com el patronato d'indígenes, que era, diguem-ho així, la institució que se n'encarregava de vetllar pel compliment dels contractes laborals a les plantacions, que de facto estava controlat pels missioners. I sí que és un moment, diguem-ho així, que hi ha una voluntat de reapropiar-se de certes coses des d'una lògica pública. En cap cas hi ha una voluntat crítica amb el sistema colonial. En cap cas hi ha una voluntat de posar en dubte el domini espanyol. Sí, i en cap cas hi ha una voluntat de treure'ls els terratinents, les seves terres i tal. Sí que hi ha, i això no ho expliquem gaire al llibre, jo a la meva tesi en parlo molt més, que és el tema dels impostos. Perquè la República doncs, sí que va augmentar els impostos al comerç i a l'agricultura, no? I la l'IBI que pagaven, per dir-ho d'alguna manera, llavors els terratinents es posaven enfadats com una mona. Igual que avui en dia quan algun govern no decreta una pujada d'impostos, hi ha molts sectors que s'emprenyen com una mona. D'acord? Afegir només una breu cosa d'això, dic pel tema del context, penseu que també en aquests anys 30 va ser durant breument el govern del Front Popular a França. També va haver-hi un govern del Front Popular a França, que també se suposava que s'hi faria reformes colonials i que tampoc se'n va saber gran cosa més. Primer, perquè els poders establerts, diguem-ne, s'hi van resistir, però també perquè cap d'aquests governs, ni el Front Popular d'aquí, ni el d'allà, ni el govern republicà, tenien un plantejament que ni remotament s'assemblés a res anticolonial o qüestionador del govern colonial. Podien qüestionar sistemes, formes, etc., però en cap moment es qüestionava, diguem-ne,
l'evidència que el sistema colonial havia de continuar. I de fet a Guinea s'intenta muntar una mena de front popular al 36, però bàsicament qui l'acaba formant són alguns funcionaris d'esquerres, perquè evidentment els terratinents i comerciants no tenen cap mena de simpatia, diguem-ho així, amb les esquerres. I de fet un governador que va haver-hi una mica d'esquerres el van fer votar. D'acord? Perquè aquesta traslació de canvis, que evidentment molt conflictius, que es van donar a l'estat espanyol, a Guinea, com si diguéssim, no hi seran. Les reformes seran molt tímides. I l'altra pregunta, no me'n recordo quina era. L'illa de Anobon. Sí. Clar, l'illa de Anobon no s'hi establirà una economia com si diguéssim de plantació. I de fet, nosaltres en el llibre com si diguéssim no en parlem perquè tampoc tenim constància d'una activitat econòmica com si diguéssim catalana. Els anobonesos sempre han estat deixats de la mà de Déu, vale? Durant la colonització i sobretot durant la independència. De fet, si avui en dia consulteu les poques notícies que ens arriben de Guinea, avui en dia, diguem-ho així, el pseudogovern autònom que hi ha a Anobon està una mica en rebel·lia respecte al govern central, d'acord? Perquè és un territori doncs, que està a molts quilòmetres de distància i malgrat en principi dins el govern guineà sempre d'haver-hi un representant de la comunitat anobonesa, realment els anobonesos estan absolutament deixats de la mà de Déu. Tenim una darrera paraula allà. Ah, dues. I acabem aquí, que ens passem del temps previst. En relació a Anobon, potser afegir que va ser un de Maià de Montcal, el pare Joanola, que va ser el que va preservar la illa l'any 85, quan els alemans la volien ocupar. En relació al llibre, que també l'he llegit, volia saber, a nivell metodològic, en què hi ha una gran llista de catalans, que són realment rellevant i és una feina que qualsevol que hagi treballat temes guineans sap el que hi ha a la Casa de Guinea, a l'arxiu de Sant Cugat o els arxius que hi ha, la manera que està la documentació, un esforç ingent que és molt meritori, és molt d'agrair, i francament, però llavors a nivell, a mi m'interessa saber per què heu citat aquests o per què heu donat més pes a l'econòmic, per exemple, que a lo religiós, perquè les missions catòliques i els claretians van fer moltes coses, algunes de molt malament, d'altres no tant, però que missioners catalans com l'Armengol Coll, com el pare Joanola, com l'Aimemí, com l'Albanell, com tot un llistat de missioners o altres que des de Barcelona, encara que no fossin catalans, com per exemple un que heu tret a la foto, que és aquest el Marcos Ajuria, que és el fundador de la revista El Missionero, que llavors va muntar tot un show de propaganda perquè els nens i la societat catalana recolzés les missions de Guinea a través de la revista El Missionero. I jo he trobat que el pes de la pota aquesta religiosa no està prou equilibrat amb el pes que heu donat a la part econòmica. I llavors també voldria preguntar si la sanitat colonial no va ser una quarta pota d'aquest tamboret que dieu vosaltres. Si s'ha d'incloure dins dels aspectes econòmics o va tenir un pes específic i dins d'aquest pes específic els catalans quin protagonisme hi van tenir? Perquè, per exemple, llegint el llibre, hi ha una metgessa catalana, va néixer a Salamanca, em penso, però va estudiar al Balmes, va fer la carrera aquí al Clínic, que es deia Ave Maria Vilacoro. Aquest personatge va anar com a mena de missionera seglar a la missió d'en Cuefulán. No surt al llibre, però és una dona que dins del que és aquesta visió de ja començant per criticar el Vilariño i criticar tots aquests que deien que els negres eren inferiors intel·lectualment, el sol fet de defensar la capacitat intel·lectual dels negres igual que la dels blancs o el fet de muntar tot el sector de pediatria en Cuefulán amb les monges concepcionistes de Mataró, moltes d'elles catalanes que també són les grans absents, doncs jo no sé, preguntar si realment no creieu que hi havia també una pota sanitària dins d'aquesta participació catalana a Guinea. Sí, et responc breument, sobretot la primera part.
Sí, tens tota la raó. El llibre, i amb això podem ser transparents, el llibre parteix una mica de la meva investigació doctoral, que és una investigació molt centrada en els aspectes, diguem-ho així, econòmics i el pes dels terratinents i els comerciants, i sobretot intentar explicar la lògica de l'explotació dels recursos naturals a Guinea. Com tu saps millor que jo, tot el tema dels claretans, tu l'has investigat molt bé, i sobretot el Jacint Greus l'ha investigat molt bé. El llibre el citem, i el que vam intentar el llibre és sobretot destacar doncs, les tres figures, no? Armengol Coll, l'Aimé Mení, el pare Joanola, i és veritat, segurament ens hi podríem haver extès més. El que passa és que diguem-ho així, les fonts amb què comptàvem i sobretot el punt de partida ens parlava de parlar d'aspectes, diguem-ho així, molt més econòmics. Tot i així, creiem que el llibre, avui no ens hem expandit, i tens tota la raó que jo no he citat, no? Que a rebuf dels claretians arriben les concepcionistes, d'aquestes 5 concepcionistes que arriben poc després dels claretians, de 5, 4 són catalanes, i per tant també hi ha una importància femenina des de la lògica missionera. El llibre el tractem, però evidentment té un pes menor, vull dir, és cert. També et diré que les editorials et posen uns límits d'extensió que a vegades t'obliguen a explotar les teves pròpies fonts i algunes citar-les, però no a desenvolupar-les com segurament es mereixerien. Molt bé, fem l'últim comentari. Felicidades por este libro y por esta charla. Este in illo tempore que han hecho, de verdad, chapeau. Pero mi pregunta es en término genérico, amén de lo que ustedes ya han explayado aquí, porque muchas fotografías que yo he vivido esa situación, tuve que escapar y exiliarme en Gabón, porque había acabado el bachillerato. Yo soy de la vieja escuela, y perdón la expresión, porque yo hice el preuniversitario, no el COU. Mi pregunta que quería hacer es, ¿a qué es debido hasta hoy en día el tema de Guinea Ecuatorial es materia reservada? Veo de que aquí en España, ya sea en Cataluña, todo lo que es España en conjunto, cuando se habla de Sudamérica, de Filipinas, yo qué sé, del norte de África, de cualquier otro país africano, pero cuando se toca el tema de Guinea Ecuatorial, no sé si hay algo ahí, no sé, con todos respetos, que no sé, que se esconde, ¿no? En un término, digamos, más populacho, digamos, a nivel de calle, como diciendo, no interesa decir ciertas cosas, en todos los aspectos, ya sea político, social, eclesiástico, incluso su compañero, hay una, cuando decía que los catalanes, bueno, los españoles que hacían la mili, solo hacían, digamos, los españoles, no, también guineanos. Tengo familiares, yo de pequeño me acuerdo que muchos tenían que despertar a las 4 de la mañana y nosotros para poder comprar los bollitos por la mañana para ir al cole en plan cachondeo, teníamos que limpiarles las hebillas, las botas y tal y lo otro. Y mi pregunta es, en sí, ¿a qué es debido, digamos, hasta hoy en día Guinea Ecuatorial es materia reservada? Y muchas gracias y felicidades por el trabajo que han hecho. Bueno, aquí és una pregunta una mica complexa. A veure, de fet, com tu fas servir l'expressió matèria reservada és perquè efectivament es va declarar matèria reservada des del moment de la independència, de manera que va quedar sota censura del règim franquista, i això es va perllongar en els anys de la independència, en els anys de la democràcia, després de la mort del Franco aquí a l'estat espanyol, val? Per tant, ja vam començar malament, per dir-ho així. Després és cert que en el llibre, al final de tot, diem alguna cosa, el fet que Guinea no va tenir l'impacte en l'estat espanyol i a Catalunya que va tenir, per exemple, el Marroc, les guerres del Marroc, la consciència entre la població del Marroc estava molt més clara que la que hi havia de Guinea, tot i aquests catalans que hem explicat. Després també
la naturalesa dels règims guineans, això també ha influït, perquè el règim del Macías va trencar absolutament les relacions amb Espanya, el règim de l'Obiang, doncs n'hem comentat una mica, doncs també diguem, no és un règim ni fàcil ni transparent, ni que, per exemple, faciliti la feina de periodistes en allà, etc. No? Per tant, hi ha tota una sèrie de factors, que jo no sabria dir-ne un de concret, però tota una sèrie de factors que fan difícil moltes vegades parlar de molts aspectes, diguem-ne, del que és Guinea, no? I del que hi passen allà. Sí, per mi hi ha un altre factor que és clau, que és el paper de la diàspora. Guinea, al ser un territori relativament petit, la diàspora guineana a vegades no us veiem. O sigui, però no us veiem perquè no hi sigueu, sinó que no us veiem o perquè no us voleu veure o no us volem veure, o perquè, diguem-ho així, el vostre pes demogràfic respecte a altres diàspores o altres comunitats emigrades és molt menor. Però està clar que molts guineans que han hagut de marxar a Guinea, la gran majoria estan a l'estat espanyol. Si te'n vas a Madrid i vas al barri de Villaverde, doncs allà et trobaràs que hi ha molts guineans. I amb això també penso que l'exercici de reflexió que fem en el Petit Imperi és una reflexió que jo crec que és necessària en la lògica de la història de Catalunya, però també en la pròpia lògica de la història guineana, no? De recuperar un passat colonial. I jo a vegades m'he trobat doncs, guineans o descendents de guineans que viuen aquí i que diuen, hòstia Jordi, és que això que expliques jo no ho sabia. Jo no sabia aquesta relació que hi havia hagut entre Catalunya i Guinea, etc etc. I per tant jo crec que es tracta mica en mica d'anar omplint buits. Jo amb això sóc molt optimista. Els estudis guineans, i tu segurament el coneixes, als anys 80 tot el que sabia eren, jo què sé, pel que publicava el Donato Ndongo, no? però des de fa uns anys són molts els historiadors que mica en mica ens hem anat centrant des de diferents òptiques en el passat colonial de Guinea. Jo crec que cada vegada sabem més coses, no? Avui ho comentàvem, el llibre que s'acaba de publicar de la Yolanda Xalà sobre la comunitat femenina fernandina a Guinea, no tota la feina que s'està fent des de Madrid del Grupo de Estudios Afrohispánicos, no? Que és un punt de trobada de tots els historiadors, antropòlegs i des d'altres disciplines. Jo crec que mica en mica cada vegada sabem més coses del passat colonial. I jo crec que un dels grans reptes que ens toca ara és precisament abordar la primera etapa de Macías. Sí, que és una etapa on jo crec que encara hi ha molta feina a fer, on hi ha molta gent que hi té els colzes clavats, on és possible que a nivell d'arxius tinguem accés a més coses. També ens hem de preguntar pels arxius de Guinea, no? la dificultat que hi ha per fer treball de camp a Guinea, no? I accedir a arxius, saber què hi ha, saber què no hi ha, etc. Jo crec que mica en mica doncs, podrem tenir un coneixement més global, més compacte, sí, de tot això, i deixarà de ser matèria reservada. Jo amb això sóc optimista. Molt bé, doncs amics, amigues, deixem-ho aquí. Gràcies, fins la propera.